La part alta de Tarragona tindrà dos nous aparcaments fora de muralles amb més de 300 places disponibles per fer front a la peatonalització del nucli històric de la ciutat de Tarragona. El consistori ja va anunciar la seva intenció de buidar de cotxes aquesta part de la ciutat, inclosos els dels veïns que no tinguin plaça privada, que després de l'estiu hauran d'aparcar fora de muralles. Aquests dos aparcaments de superfície tindran la prioritat de donar aparcament a preu reduït als residents de la part alta, que ja no podran estacionar les places de zona verda que actualment es poden trobar pels seus carrers. Des del consistori es destaca que ja s'estan negociant els espais i que un d'ells ja podria estar funcionant aquest estiu. També asseguren que aquest procés es vol fer amb total consens i que es crearà una comissió al proper plenari de l'Ajuntament per negociar amb totes les parts afectades per la peatonalització. Repetim que tothom podrà entrar, vehicles d'emergència, gent de minusvàlid, cada cas s'analitzarà i no serà una prohibició total, sinó que s'estudiarà cas per cas. Per això ho estem fent amb una comissió i molt a poc i amb un treball que ens porti a bon port fer tot això. De fet, un dels punts més conflictius és entre els pares i mares que porten els seus fills al col·legi l'Estonac de la part alta, que no podrien accedir amb els seus vehicles per deixar els estudiants del centre a les hores d'entrada o sortida a les classes. La primera mesura, deixar entrar només al col·legi i a ningú més, però a la llarga hem de mentalitzar-nos que els nens, segons de quines edats, hauran de deixar-los al passeig Sant Antoni i allí se'ls haurà d'acompanyar. Però tot això serà la comissió que crearem, la que parlarà amb la directora del col·legi, amb l'AMPA, perquè torno a dir el mateix, sempre tot de consens. La peatonalització de la part alta de Tarragona tindrà dues fases, segons l'Ajuntament. La primera començarà aquest estiu, aprofitant que no hi ha classes a l'escola per solucionar l'entrada de cotxes a l'Estonac. Durant aquesta primera fase podran entrar veïns, càrrega i descàrrega i vehicles d'emergència, però després de l'estiu es tancarà definitivament el pas de cotxes, a excepció dels d'emergències, i un horari de càrrega i descàrrega que anirà de les 6 a les 11 del matí.